Well, I've heard there was a secret chord David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, minor, four, major, lift, the baffled king, composing, hallelujah. El meu pare és músic. I sempre canto amb ell, però perquè ell és músic, jo canto, llavors ens entenem, no? És lògic. Per mi el cant és, podríem dir una mica, la meva via d'esbarjo, no? De dir, aquí estoy, vull oblidar-me de tots els meus problemes, vaig a fer-ho cantant. Hopelessly devoted to you. Què volia demostrar amb el treball? Jo, doncs, simplement una única cosa, que és la veu és un instrument musical més. Nosaltres tenim totes les característiques pròpies que té un instrument musical. Cada òrgan del nostre cos, val, és comparable amb un instrument més. O sigui, tu, si agafes una guitarra, per exemple, i agafes la nostra veu, val, tot aquest mecanisme, doncs si el comparem, val? Doncs pots veure que realment, per exemple, el que seria el màstil de la guitarra, doncs tu veus la nostra laringe. És com les cordes de la guitarra, les cordes vocals, saps? I després doncs veus que aconsegueixen el mateix fi, saps? Aquest, el so. Al meu futur, jo tinc molt clar que no deixaré la música, perquè això és, o sigui, és algo que m'omple molt. Entro a musicologia, és el que m'agradaria fer, m'encaro aquí i continuaré amb el grau professional de música. Fa una mica de por, no t'ho negaré, fa por perquè penso, hòstia, el món de la música, que on te m'estic posant, saps? Però sí, no ho deixaré, i sí que jo abans pensava, deia, bo, Helena, tingues alguna cosa allà que no tingui relació a la música per agafar-te alguna cosa, però és que realment miro tot el que hi ha, tot l'àmbit, i és que no m'agrada res.